Vilaseca licitarà i adjudicarà en les pròximes setmanes el nou contracte de neteja dels edificis i dependències municipals. Un nou contracte per als pròxims 4 anys que suposarà una despesa d'1,2 milions d'euros anuals i que va aprovar aquest divendres al plenari. Ho va fer amb el suport dels regidors del govern i dels 5 regidors no adscrits. En contra hi va votar la resta de l'oposició, decidint Vilaseca i Vilaseca en Comú. Els dos partits van acusar el govern de no garantir l'accés a petites i mitjanes empreses del municipi, ja que es licitarà com un contracte únic i no per lots. Des del govern defensen que aquesta és la manera més eficient de fer-ho. 8 vots a favor.